2 més 1, amb una Andorra fora de casa i un maresmenc il·lustre. Doncs bon dia, Josep, com estàs? Bon dia, Miquel, molt bé. Tu com estàs? Jo molt bé, feliç perquè celebrem que ja gairebé tenim 20 seguidors a Twitter. I quasi 15 seguidors a YouTube. I ja que estem celebrant els casis, quasi 100 visites. Quasi, ai! El primer capítol de 2 més 1 a... En menys de 48 hores, eh? A YouTube, en menys de 48 hores, sí, sí. Sí, sí. Molt, molt content, de veritat. S'ha de celebrar tot, aquí s'ha de celebrar tot. Celebrem els casis. Primer celebrem els casis i ja esperem algun dia poder celebrar els que hem arribat, no? Sí, no? Bueno, podem celebrar que hem arribat als 90. Sí, les 90 visites a YouTube. És veritat. Que no és un número petit, eh? No és un número petit. És veritat. Que 90 és cachichén, en xino. Cachichén, sí, exacte. Ara aquí, si hagués estat més avispat, hagués pogut volar un badum tx i hagués estat ben merescut per part meva, eh? Sí. Doncs què portem avui, a veure? Doncs mira, avui portarem primer el Miquel, es disculparà sobre els comentaris que va fer d'Andorra. Si vols començar les teves disculpes, Miquel. No, primer repassem de tot el que farem avui i després em disculpo. Vale. Doncs mira, primer començarem per la secció de teva, Miquel, la teva experiència amb el carnet de conduir. Després porto jo una secció de com va el rànquing mundial d'Instagram més els salaris. Després direm els trending topics de la setmana, un repàs musical i recomanació de pel·lis, sèries i acabarem amb l'entrevista amb l'invitat. El convidat d'avui, una persona molt interessant, eh? Sí, sí. És interessant. Portem, que fa un any que el coneixem els dos. Sí, sí, sí. Bueno, no ens avancem, ja ho descobriran ja arribarà, després de les nostres seccions. Sí. Ja arribarà. Pues... De moment, primer de tot, jo em vull disculpar públicament. A mi m'agradaria començar aquest capítol amb un discurs digne d'una persona arrepentida. I, com o no, quina millor manera de fer-ho que posant una música de fons? Així de tranquil·leta, de discurs. De persona que ha vist l'error i el vol solventar públicament. Tot teu, Miquel. Gràcies. Què millor que un andorrà em doni el pas per disculpar-me cap a Andorra. El podcast de la setmana passada va anar molt bé. El vam gravar molt a gust. Però a l'hora de sentir-lo em vaig adonar d'una cosa. I és que la meva actitud amb aquest gran petit país que és Andorra havia estat millorable. Diuen que el primer pas és acceptar-ho i el segon és recollir cable. Jo accepto el meu error, com espero que tots els andorrans, que tampoc són gaires, acceptin les meves disculpes. Per acabar de mostrar que sóc una persona nova i que estic totalment reformat, durant tot el podcast d'avui, cada vegada que es mencioni o es faci referència a algun terme relacionat amb aquesta nació pirinenca governada pel gran Gerard Piqué i Bernabéu, jo, Miquel Colloveres, diré alguna cosa bonica. Fins aquí les meves disculpes cap a aquest gran petit país que és Andorra. Moltes gràcies. Molt bé, Miquel. Bravo. Bravo. M'ha emocionat, m'ha emocionat. Estic aquí amb els mocadors amb les llàgrimes, però està bé. Ha estat bé, no? Sí, m'ha agradat. Jo m'he vist bé. Jo m'he vist bé. De fet, tot el públic m'ha aclamat. He posat els aplausos, els he posat jo. Molt bé. Aplausos mucha gente. O sigui... El nom de l'arxiu ho diu tot. O sigui, mucha gente m'ha aplaudit per aquest discurs.
A més, amb la música era molt adequada. Jo crec que ha quedat molt bé. Llavors, a partir d'ara, doncs això, sempre que... Durant tot el programa d'avui, sempre que es parli d'Andorra o es faci referència, jo hauré de dir alguna cosa maca. Doncs pels meus andorrans intentaré parlar molt d'Andorra. Andorra, Margarita. Grandalla. Eh? Què has dit? No, que la flor d'Andorra. Que l'altre dia ho parlàvem amb els de la Resi. Que quina era la flor d'Andorra, quina era la flor d'aquí d'Espanya. I jo vaig dir la grandalla. I fa, què és una grandalla? Jo, com que cony és una grandalla? Una grandalla és una grandalla. Ho busquen i fa, ah, una margarita. I jo, margarita no, grandalla. És com una margarita. No sé què és una grandalla, jo. Doncs és una margarita. Però si és d'Andorra, segur que és molt maca. Oh, molt bé, Miquel. Bum, bé. Estic molt avispat, eh? És preciós la grandalla. És blanca? Sí. El centre és groc i els pètals són blancs. O sigui que és una margarita. Una grandalla. Una margarita gran, podríem dir, o no? Una grandalla. Quin nom és més maco, margarita o grandalla? Clarament grandalla. Només perquè és andorrà. Només per això ja és més maco. Molt bé, així m'agrada, Miquel. Tothom sap que les coses d'Andorra són més maques que les de fora d'Andorra. Oh, perfecte, Miquel. Ho estàs fent perfecte. Sí, sí, sí. Estic bé. Doncs si vols començar amb la teva secció, Miquel, i explicar-nos la teva experiència amb el carnet de conduir, que la setmana passada ens vas deixar amb la intriga. Sí, sí, a veure, m'agradaria no poder fer aquesta secció, però com que la puc fer perquè m'han passat coses, doncs anem allà, no? Que sapigueu que jo tampoc la sé, eh? No sé l'anècdota. Doncs anem allà. Doncs sí, aquí, bueno, avui parlaré sobre un tema candent, important, en la meva vida durant les últimes setmanes. I és una cosa que no tinc i que m'agradaria tenir. I no estic parlant ni d'ulls blaus ni de la nòvia, sinó que estic parlant del carnet de conduir. Resulta que l'any passat, al desembre, em vaig apuntar a una autoescola, amb tota la bona fe del món, per tenir el carnet a l'estiu i poder fer trompos, no? A l'estiu, per allà, anar a la Costa Brava i poder fer trompos a la platja. I a part, així, podria anar lliurement a Andorra i visitar-te. Oh. I si no visitar-te, simplement veure Andorra, que ja només per això val la pena, perquè tothom sap que Andorra és molt maco. És maquíssim. I bé, vaig començar amb el teòric, que mare meva amb el teòric, perquè et fan cada pregunta. Ara et faré una pregunta que me'n recordo, sempre me'n recordo perquè em va sortir i no la sabia. Espera, jo també. A veure si la saps, eh? La pregunta és: ¿puedes circular por un carril vao con un remolque ligero de menos de 750 kilogramos de MMA? Què? Què me'n dius? T'andorrats en un català, saps el carnet? Ah, bueno, pots circular per un carril vao amb un remolc lleuger de menys de 750 kilogramos de MMA? Amb menys? Amb menys. Sí. Doncs la resposta és que no. Ja, que menja el son. Però realment, o sigui, tu què me'n dius? Perquè són preguntes poc útils pel dia a dia, perquè jo els carrils baos són com les coses del museu, que o vas expressament o no les veus. O sigui, és com un quadro. A més, amb un remolque ligero, no? Tu imagina't que un dia, just enxampa aquell dia que vas amb un remolque ligero, perquè... Mira, el teu amic te l'ha deixat, perquè evidentment tu, sí, com a no? persona normal, no tens un remolque ligero. O, bueno, almenys aquí, jo no tinc un remolque ligero. I casualment et trobes amb un carril vao, que jo no sé ni quin aspecte fan els carrils vaos. No, jo tampoc, tio. M'he quedat a quadros. És com les creences, com la religió, no? Que et diuen, bueno, et diuen que existeix i tu ja t'ho creus o no t'ho creus. Però ningú ho ha vist. Clar, clar. I seguim amb el cas. Si et trobes en aquesta situació, que és remolque ligero i carril vao, tu t'hi posaries, al carril vao? Home, si està fet expressament per algo, pues sí, m'hi ficaria. A veure, si és un carril que no ve que gent
i puc anar jo amb el meu cotxe i el meu remolc darrere, doncs sí, aniria. Jo hi aniria, també. Clar, no és cas d'anar, si és un BAU, que és la vorera, que suposo que no sé. No, BAU serà, és, pues... és vehículos de alta ocupació. Ai, doncs pues sí, no? Ja, però no, o sigui, no hi pots anar. O sigui, no s'hi pot anar. No sé per què. No sé per què. Ah, suposo que seran per autobusos i camions, només. Entenc que sí, o per cotxes que vagin molt carregats, no? Per cotxes d'aquells que però... no para de sortir gent. Hòstia. Típic dia que portes el compi al maletero i coses així. Clar, no? Aquell dia que surts de festa, sou sis al cotxe i fa, vinga, va, al maletero. Nosaltres tenim moltes experiències a Andorra d'això, eh? A veure, explica alguna. Doncs pues no res, de ser sis i dir, hòstia, què fem ara? I pues, sempre ficàvem el mateix amic al maletero. L'amic ja ho acceptava. Érem sis i ell ja obria el maletero i es ficava ell sol al maletero. No li dèiem res. Com els gossos, no? Que a partir d'un cert temps ja estan assenyats. Ja estan assenyats i ja saben. No, si era ell, deia, bueno, va, pues ja vaig jo. Saps? Feia el sacrifici, no? Sí. Deia, oye, ya que se tiene que meter alguien, ya me quedo yo. Jo tinc una experiència també amb el carnet de conduir, que érem sis al cotxe, i em van parar. Sis comptant l'examinador? Eh? Sis comptant l'examinador o no? O això ja tenies el carnet? Aquí ja tenia el carnet, home. Ah, vale. De collons l'examinador. No, tornàvem de festa i érem sis al cotxe. Perquè si no es quedaven tirades unes nenes, que eren amigues de ma germana. I doncs estava així i començo a tirar i veig la policia i dic, merda. La policia d'Andorra? Sí, home, clar. No, a l'Espanya, la Guàrdia Civil. Ui, ojo, fumaquets, eh? Doncs em van parar. I doncs baixo la finestra, fan bona nit, i jo bona nit, i fa, has begut? No, d'on vens? Jo, doncs, pues, de la festa major de la Cortinada. I fa, molt bé, has begut? I jo, no. I fa, era veritat que no havies begut? No, no era veritat. Ai, és que ja comences mentint, comencem malament aquí. No, però que no havia begut tant, o sigui, és que aquí la taxa màxima d'alcohol és 0,20. Aquí, a baix. I 0,5 ja és penal. Sí, és, bueno. Hòstia, Andorra és que és 0,5, tio. O sigui, Andorra et deixen beure més. Sí. Clar, pel fred. Home, i el rècord d'Andorra amb la màxima taxa d'alcohol enregistrada està a Andorra, eh? Ah, sí, ho vaig veure, va sortir el fa poc, mundial. No? Fa un mes o dos. I va ser, sí, per la quarantena. Toca't els collons, eh? Ah, sí, veritat. Sí, de quan era? I anem sis al cotxe. Hòstia, no sé quan era. Ho vaig a buscar, i quan ho trobi, t'ho dic. Vale, jo vaig acabar d'explicar. Sí, ho vaig explicar. I els de darrere, o sigui, el policia amb la llinterna i tal, mira i no... I fa, vale, va, pots continuar. I jo em vaig quedar flipant, dic, hòstia, pensava que ens pararien, ens dirien algo. I miro darrere i veig un company fotut entre... I em fiquen els peus a darrere. Ui, s'ha tallat. Em vaig quedar flipant, dic, hòstia puta... Espera, que no s'ha escoltat, diria. Quan has dit lo de l'amic que miraves enrere, s'ha tallat un moment. Pues que mira, he mirat això, tot enrere. Sí? Mira cap enrere i veia el meu amic on fiqués els peus als seients de darrere. Sí. Pues allà fotut. Com ah, vale, allà sota. Sí. Devia ser un amic petit, pues, no? Normal que no ens parin. Eh? O sigui, era petit l'amic, en plan de mida, perquè si no allà sota... Bueno, és que no sé com acaba, és que no sé com es va fotre. Collons amb el teu amic, eh? Era el del maletero o no? No. El del maletero estava en el seu lloc, no? Estava en el maletero. No, en aquell cas no me'n recordo. I no et van parar, no, llavors? O sigui, et van dir, pots passar? Et devien veure tan malament, sí, que van dir, mira, millor que arribi a casa i es posi a dormir. Hòstia. No, anava molt bé aquella nit. Sí, no? Home, si vas arribar bé. Sí, de puta mare vaig arribar. Doncs ho he trobat, eh? Ho tinc aquí ja. Què? Quan era? Un conductor andorrano bate el rècord mundial d'alcoholèmia. T'ho posen com si fos aquí una competició. El hombre fue interceptado con una tasa de alcohol en sangre de 4,85 gramos por litro
tras caer por un terraplén. O sigui, a sobre se la va fotre. Buah. Que bueno, que menys, no? És que això és increïble, tio. 52 anys. I va ser interceptat a les 5 de la tarda, o sigui, aquest home té un problema. Sí, a les 5 de la tarda. Molt heavy. Aquest home... Bueno, un problema no, un problema és poc. O sigui, té molts problemes. Perquè, per començar... Bueno, també és... 4,85 grams per litre. Això és molt. O sigui, això molt, són, molt, són molts molt, diners. Molt. Per començar, té un problema de salut i un problema econòmic. Se trata d'un home de 52 anys. Bueno, això tant és, no? L'edat. Si té més de 18, ja això és igual. A les 17 hores. Llavors té un altre problema, que és anar borratxo a les 5 de la tarda. Que clar, sí. En plena ara, quarantena. S'ha de saber si és... Ah, clar, és que la quarantena. Clar. Bueno, però depèn, si és un cap de setmana i és un sopar d'amics i tal, hi un dinar d'amics. Bueno, ja, la típica barbacoa, no? Clar. Que no et vas donant compte i al final... Aquell, anava pels gels aquest home i... Va dir, vaig a buscar el gel. I va acabar amb el vehicle contra un mur i va caure per un terraplén. Bueno. I bufant, davant del poli. Bufant, vaya. Aire gèlido devia sortir d'allà, eh? Aire residual. Mare meva. Sí. Però bueno, tots els problemes que té aquest senyor s'anulen. Per què? Perquè ha batut el rècord. O sigui, aquest home ara mateix té un rècord mundial. Tu tens un rècord mundial? Perquè jo no el tinc. No. Doncs aquest home... És que has de ser... O sigui, aquest home es desperta cada matí dient, és que tinc el rècord a l'home més borratxo del món, tio. Sí. Sí, sí. I ara mateix pels joves és un rècord que l'has de batre. Però és que 4 grams per litre, doncs és... És una molt. Locura. 4,85, o sigui, arrodonint són 5. És que quasi 5. Tornem a celebrar el quasi. Sí. Això és un constant celebrar quasis, eh? Sí. Quasi 5. Sí. Home, jo crec... Mira, posaré un aplaudiment. Aplausos mucha gente aquí un altre cop. Jo crec que se'l mereix aquest home, eh? Així que, aplaudiments, endavant. S'ha de saber el nom, eh? Sí, s'ha de... Bueno, el públic està eufòric. O sigui, la mucha gente que tenim al públic està eufòric ara mateix. Està... Bueno, paren, tio. Aquí, és que els agrada molt celebrar els quasis, eh? Home, és que avui és un programa de quasi. Sí, és un quasi programa. Quasi segon programa. Quasi segon programa. Dir. Sí, m'agrada, eh? Quasi segon programa. Ai, m'he oblidat de dir coses maques, tio. Ara que parlàvem d'Andorra. Que no passa res. No que passa ja tenim res. Un world record. És que... A veure, estic parlant d'un... Bueno, estem parlant d'un rècord. Per tant, ja és una cosa maca. Una cosa molt maca, eh? Jo no sé quants rècords mundials té Andorra. Suposo que d'esquí i coses d'aquestes en deu tenir algun. Però hòstia, potser estem doncs parlant de l'únic rècord mundial andorrà. Que és un rècord mundial difícil de superar, realment. Mm-hmm. Home, tu que ets andorrà, pots... Molt, és que... Pots superar que superi... el rècord i dir que un andorrà ha superat el rècord andorrà. Llavors es queda a casa, el títol. Oh. Uf. Clar, no? És que es queda a casa. Home, aquest rècord... A veure... És que sobre crec que va ser un turista, tio. És que no va ser ni andorrà, va ser un turista. Ah, sí? Sí. Uah. Els russos pugen molt, o sigui, pugen baix, o sigui, bueno, no sé com dir-ho, saps? Però molts russos venen a Andorra i, clar, pues, tu vas de bar en bar o, bueno, amb els amics, saps? Te'n vas a prendre algo, bueno, ara no. Però te'n vas a prendre algo i veus el típic russo que no para de beure. Ojo, perquè estic aquí acabant de llegir la notícia i posa aquí que el rècord anterior el tenia un conductor basc, o sigui, heu destronat a un basc. Això és fort, eh? Els bascos són homes rudos. O sigui, per un basc la taxa de la mitjana són 2 grams per litre. Yeah. O sigui, un conductor basc de 56 anys fue detenido en Francia el verano pasado con una tasa de 4,75. O sigui, pobre, perquè
Està just, és un final ajustat. Sí, sí. És un triple a l'últim segon, eh? Vull dir, l'últim cubata, vaja, l'ha fet ser rècord mundial, però no se l'arriba a prendre i s'hagués quedat simplement en l'anècdota d'haver-se l'hostiat Andorra. També cabe recordar que la tasa màxima permitida en Andorra és de 0,8 gramos por litro per a los conductores no professionals. Home, i posa... Atenció, eh? Escolta això, escolta això. Además, según los médicos, con esa cantidad de alcohol, lo normal es que el conductor estuviese en coma etílico y que su vida corriese peligro. O sigui, a més, va superar el rècord amb una taxa que... en una persona normal hagués estat en coma tílic, però el tio encara li va donar per conduir. Vull dir, aquest home és un geni. Sí. Sí, sí. Típic que hauries d'estar mort i t'has salvat. No saps com. Sí, sí. És que aquest tio no sé com va. No sé, no sé. És que encara no ho entenc. Jo no ho entenc. O sigui, molts cubates. Això són molts cubates. Molts. Jo no he arribat mai a tant, eh? Ni conduint ni sense conduir. O sigui, ni amb els peus a terra he arribat jo a la meitat de lo que duia aquest home. Home, és que amb la broma sense anar del tema i no estàs explicant la teva anècdota, eh? Ja, doncs potser l'hauré de deixar per la setmana que ve, eh? Perquè portem ja... Un altre cop, Miquel, no ens deixis així, tio. A veure, hem dit que és un quasi programa. Puc explicar la quasi anècdota? Puc quasi explicar-ho? No, m'ha agradat aquesta. Llavors, estàvem pel teòric. Mira, el pràctic ja la setmana que ve. De moment el teòric. Està quedant entretingut. Vull dir, ens hem anat del tema, però està quedant entretingut. Sí. Llavors, el teòric. Estàvem amb lo del remolque ligero i el carril bau. Jo ho tinc clar. Jo si estic just amb un remolque ligero i em trobo un carril bau... O sigui, és com que s'alineen els astres, no? Perquè són coses que no passen mai i menys juntes. Llavors jo m'hi posaria. I si m'han de posar una multa... doncs la pago, saps? Vull dir, és d'aquelles coses que només passen un cop a la vida. Vull dir, una vez al año no hace daño. Jo m'hi poso i que sí, lo que Déu vulgui. Tu què faries? T'hi posaries, també, imagino. També. Jo faria igual que tu, el que has dit. Jo em poso i si m'han de parar, doncs em paren. Si t'han de parar, és igual. Si m'han de deixar passar amb 6 persones... A tu ja t'han parat. Clar, a mi ja m'han parat. Jo tinc l'experiència. Jo li puc dir, a veure, policia, a mi ja m'han parat, sisplau, deixa'm passar... Sí, sí, tu li dius i... A veure què em diuen. Jo crec que et dirien que sí, eh? Sí, és que si et veuen amb un remolque ligero, vull dir, la policia tampoc està acostumada a veure aquest tipus de coses, saps? També, jo crec que els hi faria... I per un carril bau, eh? Per un carril bau. Hi ha policia en un carril bau? Jo crec que sí, hi ha un apartat de la policia especial només per allà. Però clar, llavors han d'anar més de... Vull dir, ha de ser un vehicle de policia que vagi ple. Perquè si no, no és d'alta ocupació, ja. En plan, el típic cotxe que va amb policia o dos, que se'n van al Maxipà a esmorzar, això no pot passar en un carril bau. Amb el SWAT van allà. Clar, han d'anar uns quants. Perquè si no és il·legal, també. Si no, et venen a posar la multa i els hi poses tu a ells. Els hi agafes el paper i els hi tornes. Els hi dius, mira... Sí, sí. El típic meme aquest de... de l'àrbitre t'ensenya la tàxica groga, tu li agafes i l'ensenyes a ell, tal qual. Sí, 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 seria una cosa així. Doncs, sí, bueno, acabo amb el teòric. El pràctic no donarà temps, però ja un altre dia. Acabo amb el teòric. Us resumeixo ràpidament. Vaig aprovar el teòric a la segona, perquè a la primera vaig fer 5 fallos i encara vaig sortir content. O sigui, saps com però, per una quinta segona? Digues. Nosaltres amb 5 fallos està aprovat. Però quantes preguntes són? 40. Clar, aquí són 30. Ah. O sigui, són 30 i 3 fallos. O sigui, a partir de 4 està suspès ja. Vale, vale. Pues, saps com quan un equip de segona B juga contra el Barça? I diuen, mira, nos han metido 5, però llegan a venir los del primer equipo y nos meten 15. Pues, sí. Aquesta era la sensació que tenia jo. Vull dir, a mi m'arriben a dir que he fet 9 fallos o 12 i m'ho crec. Mm-hmm. O sigui, encara vaig sortir content, saps? Però encara he donat la cara i ho he fet prou bé. Vale. Estava esperant el teu comentari aquí, eh? No, tu el vas aprovar la primera, no? Em sembla, el teòric. Jo tota la primera, tot. Joder. És que clar, normal que després et deixin passar.
És que aprovant-ho tota la primera, a mi em pararan i em diran, bueno, suspès, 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 doncs em sap greu, però vens a comissaria. Bueno, i llavors el vaig aprovar la segona, amb un fallo només, perquè clar, perfecte, la perfecció no existeix. Llavors vaig dir, doncs faig un fallo i ja està, que sigui el que Déu vulgui. I ja està, fins aquí, no em vull allargar més. Vale, no, està bé, està bé. Fet la quasi secció Miquel. La quasi secció del quasi Miquel. O sigui... Oh. Del quasi Miquel. I ara, bé, passem als trending topics, no? Sí, som-hi. Bueno, doncs avui us porto el top 10 dels més seguits a Instagram del món i d'Espanya també. D'Espanya ho acabo de buscar ara i ha variat bastant la cosa. Pues comencem pel número 1, que és Instagram, el perfil d'Instagram, que aquí fica, ho vaig buscar en una pàgina web, això, que aquí fica que cada perfil que s'enregistra a Instagram segueix automàticament a Instagram. I doncs per això té 350 milions de seguidors a Instagram. Però que són els despistats aquí que no s'han recordat de deixar-ho de seguir. Sí, sí. Però aquí ho fica, eh? Espera, eh? Aquí fica que... Però que el podeu deixar de seguir, saps? O sigui, que no esteu obligats. Sí, sí. Jo em sembla que no el segueixo. No, jo tampoc. Em canta les 15 comptes que tinc. Jo no, és que ni el seguia del principi, no ho sé. Bueno. El segon és PCRZ. PCR què? Vale. PCRZ. Amb la broma de que té el Covid i tal, doncs PCRZ. Sí, sí, sí. No sé, era per fer una mica la broma. Cristiano Ronaldo amb el número 2. Ja és el número 2 en dues coses, amb el millor jugador del món i a... Top ui. Seguits de l'Instagram, però vale. Ui. Terreny pantanós, eh? Pues 220 milions de seguidors té Instagram, ahí té Cristiano Ronaldo a Instagram. És l'esportista més mediàtic de l'última dècada a Instagram. I guanya, ojo, que guanya molts diners, després ho direm, guanya molts diners amb Instagram. Només Cristiano amb Instagram. Ronaldo. Només amb Instagram. Molts milions. Com si li fessin falta. Sí, és que és això. És increïble. Després el top 3 la té la senyoreta Ariana Grande amb 187 milions. És la cantant amb més seguidors d'Instagram. No ho entenc, eh? Jo, perquè ara fa temps que... I després tenim a The Rock. Ja, l'Ariana Grande va desaparèixer. Va desaparèixer. Va fer a The Thank You Next. Sí, sí. I ja està. Sí, sí. I The Rock sí que ho veig millor. A mi, sí. Perquè The Rock és el típic tio que li cau bé a tothom, que es solidaritza sí. Molt amb la gent, molt proper. Sí, és aquest tio que quan somriu t'embarassa, saps? Sí, sí, sí. Sí, sí. Té un somriure tan, tan perfecte, el cabron. I a més té un braç com el meu cap de gran, o sigui... Sí, com els nostres dos caps junts, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, com tot Andorra, és el seu braç. Això és maco. Això és maco. Home, tu no saps lo gran que és el braç del The Rock. Mare meva. Mare meva, que si és maco, si és enorme allò. Dóna gust veure-ho. Vale, vale. Pues 184 milions. És l'actor, perquè és actor ara mateix, abans era competidor del WWE. I ja està. I això és l'actor amb més seguidors, ojo que no és ni Brad Pitt ni Leonardo DiCaprio, és The Rock, saps? Sí, sí. Això és perquè està fort. Perquè és molt mediàtic. Sí, sí. I després tenim sí, a la això. Cantant... Tenim a la cantant Selena Gomez, amb 177 milions. Després tenim a la que sí que es dedica amb això, amb Kylie Jenner, amb 177 milions també, que és la germana Kardashian amb més seguidors de la xarxa social. I és que és això, és que un futbolista té més seguidors que una que treballa per això i el futbolista cobra més que la que treballa per això. Sí, sí, home, és que Cristiano
Bueno, i després, a veure, segueix perquè jo he vist la llista i ara ve gent important, sí, també. Vale, va, anem a pels salaris, ja, o sigui, acabo això i anem a pels salaris. Després de la Kylie Jenner tenim a la seva germana Kim Kardashian amb 171 milions. Després està Dios Lionel Messi amb 152 ai, milions. Ai. Primer cop que es fica per sota de Cristiano Ronaldo. I després tenim a Beyoncé amb 146 milions. I després tenim a Neymar amb 138 milions. Ara sí, anem a passar a l'apartat de salaris. Aquí, aquí, anem a tocar cartera, a veure. És impressionant. O sigui, joder, si toquen. Top 1. Cristiano Ronaldo. Cobra 47,8 milions de dòlars a l'any. Amb les xarxes, vale? Socials? Amb les xarxes socials. Però... I doncs cobra per publicació 975.000 dòlars. Mare meva. Per publicació, eh? Mare meva, tant de bo jo. Publicava 10 fotos al dia, si fa falta. És increïble. Després està Messi, amb 23,3 milions a l'any i 648.000 euros per publicació. Bueno, a veure, no. A veure, comparat amb en Cristiano, sembla calderilla, però no està malament. O sigui, a mi si me'ls donen, no em queixo. Home. És que per penjar una foto amb la mama a l'Instagram i que et paguin a tanta pasta, doncs dius, hòstia, m'està agradant això de... Però és que estem parlant de fotos que tenen 9 milions de likes, 5 milions de likes, 6 milions sí. de likes, o sigui... Ojo. Uh-huh. Després està Kendall Jenner. És la primera dona del rànquing i cobra 15,9 milions a l'any. I 611.000 per publicació. S'apropa a Messi. Ojo, també està el bé. El quart... Sí. Després està David Beckham. Ojo, eh? Ojo. Que no està al top 10 de seguidors a l'Instagram, però David Beckham cobra 357.000 per publicació. O sigui, això sí. Si jo sóc una empresa i vull que en Beckham penja una foto promocionant la meva cosa, jo li he de pagar pues això, no? Clar. Home, clar. Pues no m'arriba, eh? És que no baixen fins al top 15, no baixen dels 100.000 euros per publicació. Sí, és molt, són molts diners, eh? Això demostra el que està fent les xarxes socials. Però, ojo, que aquí m'acaba de sorprendre molt. Saps quan cobra Kim Kardashian per publicació? Molt, segur que molt. L'acabo de perdre. Aquí. On? Ah. Quan? No em deixis amb la intriga. Milió quan? Per publicació. Un milió. Un milió. Sí, doncs. Té 5.290 publicacions. O sigui, que si per totes ha cobrat un milió, té però molta... Però aquí molta també a la pàgina web fica que són per publicacions de publicitat. Sí, o sigui, potser de les 5.290 n'ha cobrat 5.000. Sí. Perquè, a veure, jo també si em paguen això també faig publicitat, saps? Clar. A mi em paguen 0 i llavors no faig publicitat. No adivinaries mai aquí està el top 9. El top no. No ho adivinaria, segur que no. És futbolista? Futbolista. Neymar. No, Neymar està al top 6. El top 9, futbolista, amb més seguidors o qui cobra més? No, qui cobra més. Mbappé? No, retirat he dit, eh? Ah, retirat. Futbolista retirat. Zidane? Històric. Del Barça. Del Barça. Xavi, Iniesta? Brasiler. Dani Alves? Ronaldinho. Ah, clar, jo aquest ja no el situo en el mapa, jo, en Ronaldinho. Sí, quan cobra Ronaldinho? Hòstia, però Ronaldinho, tio. Eh? Quan cobra Ronaldinho? 256.000. Això, buah, amb això pot comprar moltes natilles, eh? Sí. Et recordes l'anunci de natilles allà a Andorra? El feien, també? Home, clar. Històric, eh? Històric. Clar. O sigui, a mi m'agradava veure'l jugar, però veure l'anunci en natilles era un altre rotllo.
sigui, el veies amb aquell somriure, anunciant de net, deia... No, no sé què deia, ja. Estava tan embobat mirant-lo a ell que ja no sé ni què deia. Ronaldinho va marcar una etapa de la nostra vida. Sí, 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 totalment. Totalment. Bé, també hem de dir, no ens paguen per fer publicitat, però estem a Instagram. És veritat. Nou compte d'Instagram. Nou compte d'Instagram. @2+1 @2+1 o @2+1podcast. Alguna de les dues. I si no, exacte, doncs ja ens trobareu. Si no, ja us ho direm la setmana que ve. Ah, ens podeu seguir. Sí, aquest és el casinom. És el casinom d'Instagram. És el casinom d'Instagram. L'hem d'acabar de definir. I la primera publicació encara no està feta, però tenim la primera quasi publicació. Sí. I demà dilluns... Quasi pensada. Demà dilluns farem la primera publicació. Volem... Bueno, és una publicació molt... Ja la veureu. No volem posar hype, però és important. No. Molt important. Sí, sí. Doncs què més? Què més has de dir? Bueno, si vols t'explico també una miqueta el top 10 seguidors d'Espanya. Vale. Número 1, la famosa actriu Esther Espósito. Uf, aquí ens podríem estendre, eh? Jo no estic d'acord, eh? Però... Com que no estàs d'acord? Que jo penso que està sobrevalorada, tio. És que ha marcat un boom. És que ha sigut en un any pujar a saco de seguidors. Sí, sí, sí. Jo no... Ara mateix té 25,8 milions de seguidors a Instagram. I és la, bueno, sí, la persona més seguida a Instagram d'Espanya. Sí, sí. I fes els 5 primers, que anem una mica a curs. Sí, sí. Però aquesta, la segona és Úrsula Corberó. Úrsula, sí. L'actriu de... La que fa de Tòquio a La Casa de Papel. Sí. Amb 18 milions de seguidors. Sí. Després està l'actor de La Casa de Papel, Jaime Lorente, que és el conegut com a Denver, a La Casa de Papel, amb 14 milions. Després està el famós youtuber El Rubius, amb 12 milions. Sí, m'agrada, home. Cultura. I la famosa actriu de Élite i La Casa de Papel, Maria Pedraza, amb, sí, doncs, 10 milions. No m'ho esperava, eh? Aquests de Netflix han sí, sí, picat han fort, eh? Triomfat. Molt, molt, molt. Sí, sí, deuen tenir seguidors també fora d'aquí, imagino. Sí, sí, aquí ho fica també, que són... Hi ha més internacionals que nacionals, saps? Sí, sí. Doncs ho deixem aquí, que si no li robarem temps a l'entrevista que hi ve avui. I si vols, què, havíem de dir alguna cosa més? Vols afegir alguna cosa més? Recomanacions de cançons i de sèries. Va, doncs fem recomanacions de cançons així ràpides i passem a l'entrevista. Digues la teva. Jo, mira, diem la sèrie i deixem a lliure interpretació la sèrie i ja està. I que cadascú s'ho mengi com vulgui. Vale. Jo la sèrie que recomano, Rick i Morty. Ja està, no dic més. Vale. Jo Peaky Blinders. Aquí, ho deixo. Doncs aquí ho deixem i passem a l'entrevista. Bueno, doncs ja tenim aquí el convidat d'avui. Bona tarda, Joan Massaguer. Bona tarda, nois, bona tarda. Com estàs? Què creus que passarà avui? Què passarà aquí? No ho sé. La veritat, és una incertesa emocionant i una mica terrorífica, però no, hi ha confiança aquí. Crec que m'ho passaré bé. Perquè tots et coneixin qui ets. No, Joan Massaguer, no he fet aquelles coses útils a la meva vida, així que tampoc no tinc una carta de presentació gaire important. No, bueno, estudiant de periodisme, quart, i amb vosaltres a l'11 de gala. Quart, que ja gairebé, quart és com que pots dir que ja la tens. Sí, que ja tens a la butxaca la carrera. Sí, sí. Bueno, això al final de curs en parlem, si voleu, però... Estàs fent el TFG? Sí. I de quin, sí, sí, tema, sí. De quin tema el fas? Doncs mira, farem amb...
Hem perdut a Joan Massaguer. Hòstia. Hem perdut a Joan Massaguer. Torna a estar aquí. Què esteu fent, ja? Em fa por. Joan, que t'havíem perdut. No, sí. Tan avorrit és el TFG, no? Que l'únic que l'obtenció. Serà un programa que anirà molt... Bueno, serà partirà des de les xarxes socials més que de ràdio, tot i que tindrà un parell de podcasts setmanals. I bé, enfocat a gent de la nostra edat, gent universitària fins als 26, més o menys, i sobre temes que ens poden interessar sense tractar-nos d'estúpids, que és el que fan normalment els programes que van sobre joves, que ens tracten com si fóssim subnormals. I ho som, però tampoc no cal que ens ho recordin cada dia. Doncs pinta bé, eh? Sí. Ja, quan el tinguis fet, bueno, quan el tingueu fet, us convidarem a fer promoció a les dues persones que ens escolten. Bueno, si vols comencem per les preguntes que has ficat aquí, Joan. 21 anys, quart de carrera, has ficat estudis CAP i entre parèntesis periodisme quart de carrera. Ah, sí, has obviat el batxillerat, molt lleig per la gent que ha hagut de suar per treure's el batxillerat, que l'obvi, és en plan, no tinc res. Un matí vaig al social, jo. Bueno, però tens l'ESO, també. Bueno, ja, sí, és obligatori, ho diu el propi nom. Bueno, però la tens. Sí, no, la i tant, ESO, ja, és un batxillerat, social, però bueno, que no es pot tenir tot. I quart de periodisme, està molt bé. Això és sorprenent. Em van oferir de fer el batxillerat internacional. Ah, sí? Hòstia. Sí. En el meu institut anaven així com molt d'elitistes i van decidir, bueno, eren l'únic de Girona que feien batxillerat internacional. I primer els van dir 3 o 4, i aquests 3 o 4 els van dir que no, i després jo sóc, diguem-ne, pla B. I jo també els vaig dir que no, perquè passo d'emmerdar-me a fer més feina de la que he de fer, no? Però vull dir, com a dato curioso. Oh, eh? I encara tens els nassos de posar que estudis CAP. Sí, sí. Mira, avui és un quasi programa, perquè avui anem celebrant tots els quasis. Doncs aquí tenim un quasi batxillerat internacional. Per tant, i un quasi batxillerat. Quasi batxillerat internacional està molt bé, també. Sí, sí. Per tant, no també una quasi carrera, perquè quasi tens periodisme. Sí, ho anava a dir. I edat 21, sí, sí. Quasi 22. Els vaig fer un mes als 21, tio, aquesta no. Bueno, però gairebé. Sí, sí, aviam. Mira, cap endavant millor que cap enrere, no? Però vull dir... Llavors també, dues paraules que et defineixin, has posat transparència i hater. Sí. Sí, transparència per què? Aviam, estan força relacionades, també, perquè sóc força transparent, en plan, el que dic ho penso. I el que faig ho dic. I no tinc gasos sota la màniga. I com que sóc molt hater, això a vegades em porta algun problema. Però no es pot tenir tota aquesta vida. Si algú és imbècil, ho és. I el que podem fer per ajudar és dir-ho. Hi ha algun problema que recordis per haver sigut massa hater? No. No, perquè tampoc soc... Bueno, sí, soc tonto, però no tant. O sigui, intento empescar-me'ls prou bé. Però és que hi ha moltes coses que em posen molt nerviós de la gent, en general, i és que, saps, si una persona no sap que comet un error o que fa alguna cosa malament, no ho deixarà de fer. Aleshores aquí estic... està en Joan Massaguer per dir-li. Exacte. Doncs, amb això de hater... I en Josep hem pensat en fer-te com una espècie de joc, que és, nosaltres et direm uns temes o unes persones o algunes coses i tu has de dir una frase que sigui super hater d'aquestes coses que et direm. Vale, va. Aviam si me'n surto, va. Sí, llavors sí, començarem amb una fàcil. Jo vull començar amb una fàcil. Els programes per adolescents. Abans ja ens has fet un avance, un tràiler. Ara volem la pel·li sencera. Sí, hola, mira, sóc adolescent fent un programa per adolescents, adolescents, sexe, haha, dit sexe a la ràdio, consolador satisfier. Vete a tu pueblo, tio.
Vale, jo crec que, és que et diria més, però crec que no el podrem superar. Però bueno, Josep, tens alguna? Ja. Jo sí, jo tinc moltes ganes d'escoltar aquest. El tema és el Girona. Uf! ¿Dónde estabas en invierno cuando el campo está vacío? No, però clar, és que aquesta frase és molt típica, ara ja no té sentit, perquè com que no hi pot haver ningú... Uf! Una frase hater, però sobre el Girona o sobre la gent que diu que li agrada el Girona i són uns putos falsos de merda que només van anar a la festa de la celebració de la Santa Primera. Crec que la part de sobre la gent ja l'has dit ara. Per tant, sobre el Girona. No, però és que això demostra. Quan l'any que el Girona va pujar es va fer una festa de celebració que hi havia més gent que barraques, va ser espectacular. I després es va fer una festa al final d'any com d'haver assolit la permanència. A més, que va ser una temporada del Girona. Sí, sí. I aquella no hi havia ni el Tato. O sigui, va ploure, també s'ha de dir que el temps no acompanyava gens, però no hi havia ni el Tato. Érem menys de 100 persones, potser. Vaya, per tant, postdata, feu-vos seguidors de l'Espanyol, imbècils, i marxeu del meu club tan bonic. Uf! Crec que amb això ja la deixa resposta, eh? Ja la respost. Jo tinc una en relació amb el Girona, que és, has de dir una frase hater així ràpid, la primera que se't vingui al cap, sobre Christian Stuani. Sabia que n'hi havia fet molt rastre d'això. Bueno, fill de puta, podries haver vingut amb 21 anys i no amb 33. Has sortit molt bé del pas. Molt bona, molt bona. Vale, després t'hem preguntat dues coses. La gent que camina lenta i la impuntualitat. La impuntualitat... Hem quedat a les 4 i ens hem unit a les 4 i 5. Això ho has odiat o què? No, perquè estava il·lusionat. M'ha fet molta gràcia participar aquí i no. És que el meu grup d'amics, i tant de bo ho escoltin, això, són desgraciats perquè quedes a les 10 i a les 10 i 10 surten de casa. Vale, doncs jo soc d'aquest tipus de persona. 9 minuts i 10 segons, clip per als amics d'en Joan. Vale. Ben anotat, Miquel. Sí, aquest clip els hi passarem, eh? Aquest clip el penjarem a l'Instagram. Sí. Així, teniu Instagram? Encara no, però a partir de demà, sí. Feu prou, aviseu-me. Home, ja tenim Twitter, eh? Tenim Twitter? Hòstia, llàstima que no el toco gaire perquè és de 40 tons, però ja em va. A mi m'agrada el Twitter. No, a mi també. He fet diversos intents d'aficionar-m'hi i sempre acabo deixant-ho. Aviam, quin és l'usuari? @2+1 o 2+1/podcast, ara ja no sé. Diré que és 2+1/podcast. És @2+1/podcast. Per la gent que ens està escoltant també, seguiu-nos per Twitter. Hora de spam. Sí, sí. I a l'Instagram també. A partir de demà. Sí. I de mentre, la gent que camina lenta. Sí. O sigui, llavors en Rajoy et cau superbé. Aquí no li pot caure bé, Rajoy. A mi em cau molt bé, Rajoy. Ja. Rajoy és amb aquesta cara que té. Sí, com a president no, tio, però no sé, jo el veig i li faria com una abraçada. Com a persona. Sí. Com a persona és una persona que... Uf! Transmet felicitat a aquest home. I transmet també anar ràpid als llocs. No, però a mi m'agradaria anar un dia a un bar, quan es puguin obrir els bars, anar a un bar amb en Rajoy. I no sé, i veure, ja només per veure què demana, no? Seure'm allà a la taula i veure. Això diu molt d'una persona. Aquest diria... Un cacaolat, sisplau. Sí, tu creus que és dels que sí. Demana cacaolat? Sí, no diria un cafè solo, porfa, no. No sé, eh? Jo el veig que comença amb un quinto i quan se n'ha donat ja en porta 8. Sí. I després del dinar es fot un cigaló per emportar. Carregat. És una persona interessant, eh? Sí. I tant. Vale, després... Intentaré entrevistar-lo jo en el programa 100 o així, no? Tant de bo.
Tant de bo sí, arribar, sí, tant de bo arribar al programa 100. I ens va costar arribar al programa 1 i tal. Home, no ens va costar tant, eh? A veure, vam tenir dues setmanes de pensar-ho. Sí, però portem com mig any dient, va, ho fem o no, ho fem o no. Vale, després vam ficar, et vam preguntar dues coses que odies en secret. Ens has ficat les coses intransigents i gent que es fa la important. Sí. Vale, sí. La gent que es fa la important, jo també, la veritat. Clar, si jo parlo una... Que és innecessari. És innecessari que, no sé, la gent així no la suporto. No, jo vaig patir l'escriure aquesta perquè, sí, clar, sóc hater i transparent, odiant secret poques coses. Sí, ja. Però és que la gent que es fa la important és allò que callo, vaig fent que sí amb el cap. Sí, però per dins estàs pensant, buah. Sí, com que els hi dones la raó i ja se les apanyaran. Sí, i bueno, continuen, no callen, i continuen, i dius, oh, per Déu, que dius. I les, després... coses, les coses intransigents, què vol dir això? Sí, és, no m'agraden les coses que si no hi fossin no passaria res. O sigui, o t'agrada més, o no t'agrada, o saps, o sigui, pots tenir a favor o en contra, però que faci alguna cosa, que es generi alguna cosa. Vale. Si no has de fer res, no hi siguis, saps? Sí, o sigui, per exemple, l'Espanyol l'any passat a primera. I si no ha de fer res, doncs ja hagués pogut marxar, no? Bueno, a mi em va donar moltes alegries. Aquest any estan sent decepcions, però bueno. Però sí. I... xarxa social que més utilitzes? WhatsApp, si compta, i si no, Instagram. Sí. Parles molt per WhatsApp? No, bueno, normal. No sóc d'aquella gent que es passa el dia xerrant. No ets d'aquelles... No ets d'aquella persona que estàs a un grup del WhatsApp i estàs tot el dia comentant-ho. Per exemple, el típic grup de classe. No. De fet, jo, a més, amb el mòdul sóc terrible. O sigui, puc tenir missatges de fa una setmana que no els responc. Em sap molt greu per la gent. No ho faig per cap motiu, sinó perquè jo em fa molta mandra. I ets de la gent que envia àudios? O t'agraden els àudios? No t'agraden? És una cosa intransigent per tu? Al principi els odiava. En general, estan bé. Si duren entre 20 segons... o 15 segons i mig minut, una mica més. Perquè si és més curt que això, tio, escriu i no em toquis la polla, i si és més llarg que això, la meva atenció és massa valuosa com per això. Estic totalment d'acord amb tu, eh? Totalment d'acord. Perquè jo és que els àudios els odio i no els acostumo a escoltar, perquè és que és això, si són massa curts, no els escolto perquè és que són massa curts. I si són massa llargs, penso, uf, quina mandra, no? I si em vols parlar tant, fes-me un podcast. Pues jo sóc el contrari, jo sóc més d'enviar àudio. És que em fa molt pa d'escriure. Mira, acabo de veure... Però sóc el típic de no agafar mai el mòbil. O sigui, si em truquen, no l'agafo mai. Mai. A mi que m'envien WhatsApps. Àudios, no? Pogué ser... M'és igual. Mira, acabo de veure el grup que tenim de 2+1 del podcast, que està tot l'equip del podcast, és a dir, som dos en el grup. Pues em vas enviar un àudio, Josep, el 18 d'octubre, de 24 segons. Clar, no complia els requisits, menys de 25 segons, i encara no l'he escoltat. Quin dia? Sí. Va seguir la conversa, però l'àudio es va quedar allà a l'aire. Ho estic veient, que mal parit. Però, sabeu de quan em van enviar un àudio l'altre dia? I us ho juro. De quan? 15 minuts. Uf. 15 minuts. Quina mandra, està amb el mòbil agafat allà parlant. No l'he escoltat. Ni ho faré. 15 minuts. Bé, també he de dir, el grup de l'11 de gala, perquè fem un programa, en Josep, jo, en Massaguer i en Manu, que és l'altre, els quatre que fem el programa. Doncs vaig enviar un àudio pel grup de l'11 comentant això del podcast i tal, i el Manu no se l'ha escoltat i tu el vas veure el missatge
Joan, a les 5 de la tarda i no el vas escoltar fins a les 9. I em sorprèn que l'hagis escoltat. Això, aviam, jo, o sigui, vaig veure que havia dit alguna i vaig dir, uah, després m'ho miro perquè no sé què tenia, no sé què estava fent o no sé què havia de fer. I vaig dir, després m'ho miro perquè, veus, el grup d'on s'agrada en general sempre m'ho llegeixo i sempre estic així. Però no, després m'ho miro i me'n vaig oblidar. I ahir o així vau preguntar, va, qui entrevistem? I clar, jo aquí em vaig quedar molt pillat. I dic, què? Què passa? I us vaig escoltar els dos àudios que vau enviar després per això. Sí, sí. I aquí... Jo és que recordo perquè estava parlant amb en Josep i li vaig dir, hòstia, he enviat l'àudio i només l'has escoltat tu. És veritat. Sí, sí. Bueno. Però bueno, ara he vist que el vas escoltar després. Sí, sí. Prometo. Sí. Vale, ara venen les dues preguntes més importants per nosaltres, vale? La primera és, si has anat a Andorra durant l'últim any, quants cops? No, tu has dit que no has anat a l'últim any, però en ta vida has anat dos cops. Sí, i fa anys, eh? Ha posat dos en la meva vida, crec. O sigui, que ni se'n recorda. O sigui, que Andorra, o sigui, és una pena. Perquè Andorra, tothom sap que és un país molt important i molt maco i amb unes muntanyes que cal visitar mínim un cop a l'any. Bueno, aviam, jo em considero català i tot, però Andorra té la sort que és un país, ja, saps? És més que jo, això. Sí, això és veritat. Així m'agrada, que apoyeu Andorra. El primer capítol del podcast em vaig passar molt amb Andorra i avui m'estic reformant. Avui m'estic reformant i cada cop que surt a Andorra he de dir una cosa maca. O he de dir que Andorra és molt maco. Sí, però no diguis un puto cau de pijos, no? Em vaig passar molt. I ara m'he reformat i Andorra, bueno, Andorra és bellíssim. És una grandalla, no? Es deia? Grandalla, la flor d'Andorra. Molt bé, Miquel, vas aprenent. Has vist? És que... Home. El pròxim podcast ja, el pròxim programa em dona la nacionalitat ja. Home, tu què prefereixes? Visitar el punt de trobada o la Sagrada Família? Jo, si està Andorra, el punt de trobada. I l'última... Que... Ah, sí, sí, digues. Que jo mai he visitat la Sagrada Família. Per dins o bueno, per fora? Per cap dels dos llocs. Uf. L'he vist de lluny, saps? Però mai m'he passat pel contorn, no sé. Bueno, no et perds res, eh? Es veu més bé de lluny que de prop. Es veu més bé amb una fotografia que de prop, no? Sí, sí. Home, acabin ja. I la Isla de les Tentaciones. A veure. Sí. Per mi aquesta pregunta jo vaig dir no hauria d'existir perquè el programa aquest no hauria d'existir. Però... Que ha acabat. Li hem de fer honor al programa que ha acabat la segona edició del programa. Uf, aquí ja parla tu. Jo no em vull ficar. Jo per mi, jo aquí dic que no. Digue-li. Pues... Comenta no sé. Si vols, comenta el que va passar, que van fer una foguera o alguna cosa així, no era Sant Joan. Ui, no, que m'enrotllo molt. No. No res, que ahir es va acabar la segona edició, una edició molt bona de la Isla de les Tentacions. Molt bona, millor que la primera. I ja està, que tots ho mireu, que està a mi tele. Toma spam de mi tele, aquí, pim-pam. Però voleu parlar de la Isla o no? Tu ho has mirat, has ficat que la majoria de capítols els has vist. Sí, o sigui, jo l'any passat, a la primera edició, només vaig veure l'últim. No, perdó, vaig veure l'últim i el de Estefania! Vale. Ara, per cert, hi ha un anunci a les pauses publicitàries de la Isla de les Tentaciones que és com d'una telefonia d'una empresa de telecos i que es va sentint Estefania! Estefania! La millor publicitat de la Isla de les Tentacions és del senyor aquell que surt a la platja amb les cremes, que se la comença a ficar i fa jo soy tu tentación. És el millor anunci que poden ficar allà. Hòstia, i ahir vam ficar un d'operacions de pits i de tal, de... Cirurgia estètica. Sí, això. Buah! Estàvem amb els de la Resi comentant-ho, dient, però què cony fot aquest anunci aquí? A veure, que queda bé, saps, l'anunci, però
A veure, que es mereix un Òscar, no l'anunci, però què fa aquí? És que... Bueno, és que com totes les noies allà van operades i tal, doncs... Això... Va quedar, oi? Sí, no, doncs, i això, i aquest any vaig mirar, o sigui, els 2-3 primers capítols no els vam veure i amb els del pis ens vam posar a mirar el quart i així, a partir del quart, així. I bueno, i ara els últims el que he fet és mirar-los i a les pauses jugar a Among Us amb uns amics. I mira... No ho fem malament, perquè t'hauries d'haver quedat. No t'ha enganxat la sèrie? Bueno, el programa aquest. No, o sigui, em feia gràcia mirar-lo, però no era allò que hi pensés quan s'acabava el programa. És que és un programa que... Jo reconec que no l'he mirat perquè sé que si el mirés m'hagués enganxat. Perquè jo crec que és un programa que el miri li agrada. O si més no l'entreté i es queda mirant-lo. Sí, perquè és pura basura, o sigui, és lamentable, però te'l mira. Sí. I jo per això no el volia mirar, perquè deia, sé que si el miro m'acabaré enganxant i no vull... O sigui, no vull estar consumint brossa, saps? Però reconec que està ben fet i és un format que... Sí, doncs és això, eh? O sigui, si l'han fet és per alguna cosa, està estudiat que triomfarà. O sigui, ho està petant, o sigui... Sí, jo em refugiava de la isla a Twitter i a Twitter es parla més de la isla que a la pròpia isla. Ah, hi ha una cosa que jo vull denunciar aquí, en aquest espai publicitari tan potent, que és que estàvem xerrant amb uns amics i va sortir el tema de la isla i tal, i es veu que hi ha hagut un trio no, a la isla de les Tentaciones. Al principi es veu que en Tom Bruce és un desgraciat, com que ho va dir en conya i tal, però es veu que cap al final hi va haver un trio amb una noia i dos. I en... Com es diuen? El que és molt tonto i es pensa que és molt llest, tio. En Lester? En Lester, sí. I el nòvio de la Melody, que ha anat amb la Vizca. I el Christian? Sí, es veu que aquests dos, la noia amb la que se'n va anar en Lester, va haver-hi trio... Però aquí no es va dir res a les imatges de publicitat. O sigui, el programa no es diu, però es veu que hi ha com un debat, no sé què, de Telecinco, allò que fan, i que allà sí que s'ha dit i tal, i no sé. Però jo vull denunciar, sí, sí, si passen coses, les volem saber tots plegats. Sí, sí. Hòstia. A veure, jo ho veig bé mentre siguin menys de 6, està bé, es pot fer. Josep, tu que has vist el programa, què n'opines? No, molt malament aquest any, en veritat, perquè ens han eliminat dos capítols de programa aquesta edició. Sí? I no... Sí, sí. Hi havia imatges saltejades, així, perquè sí, als programes i no. O sigui, a veure, valoració, ara que s'ha acabat. Dos persones que més o menys l'han vist. Sí. Valoració general, si haguéssiu de posar una nota... Un 8, jo. Hòstia, tio. Jo un 8 aquest any. Jo menys 28, però és que si ara me'n fan un altre és que l'acabaré mirant, o sigui... És que és això. A veure, tornem a lo d'abans. Un comentari hater de la isla. Però molt, vull que et llueixis ara. Però que són quatre pandes de retrasats mentals allà que l'únic que volen fer és xupar del bote de la 5 allà menjant-se les boques davant de tota Espanya i liant-la perdíssima, tio. Són supercurts. Sí. El que ha anat bé, l'únic bo que té la isla, o sigui, la isla ha exposat dos models de retrasadesa encapçalats per dos nois de la isla, que un és en Tom Bruce, eres un desgraciado. Aquest tio és molt curt, no s'entén del que està passant al seu voltant, és extraordinàriament curt, però li suda la polla. O sigui, és que és això, li suda la polla tot. És que el primer pas és acceptar-ho, A mi em fa molta gràcia aquest home. Aquí t'ho accepta, o sigui, és retrasadíssim, perquè realment veus que no, les neurones no fan contacte entre elles amb aquest senyor. I després hi ha en Lester, que aquest és molt retrasat també, igual de tonto, però aquest
mira a càmera i diu coses pensant, uah, mira, ara dir això es quedaran flipant de lo llestes que són, i són estupideses majúscules. Jo crec que podríem treure una tesi o així que sigui allò, el model i les tentacions en el sentit dels dos tipus de retras de les persones humanes. Això estaria bé. O sigui, bueno, sí, pots donar positiu en ser un Lester o en coronavirus. O en mirar Telecinco. Ahir vam posar un tuit al Twitter perquè vam quedar per organitzar el programa i això, i ho vam haver de fer una hora de 100 perquè un dels dos integrants, crec que ha quedat clar qui és, va donar positiu en mirar Telecinco. Llavors a les 10 havia d'anar a mirar la Isla de las Tentaciones per recuperar. I jo no soc, i tampoc l'equip és molt gran. A veure... Aquí era el final ahir. Sí, sí. No, i a la persona aquesta, que no hem dit qui és, perquè no volem que se sàpiga, m'ho va deixar molt clar, eh? Em va dir, jo li vaig dir, bueno, quan et va bé? Em va dir, abans de les 10, que fan la isla. I dic, dic, bueno, almenys és sincer, no? Però bueno, que estem en època de virus, o sigui, no passa res. Ara ja estem acostumats. Ho sento, Miquel, eh? Que és broma. I ja ho he dit, jo no ho miro perquè si no m'enganxaria. Doncs Joan, ara al final del programa sempre faig jo unes preguntes així molt, molt random. I doncs, però anem a tocar una part més privada, saps? Teu. Sí, primera pregunta, vale? Comencem. Tens nòvia? Sí, pobra noia, sí. Vale. Crec que és la millor resposta que es podia donar a aquesta pregunta, eh? Sí, la veritat. Me la guardaré. Sí, tinc nòvia, pobra noia. Vale, la segona part de la pregunta és, faries un vídeo porno amb la teva nòvia? Uf, no. És que no, no? És que... A veure, Josep, què treu de positiu en aquesta pregunta? Sí. Sí, és que sí, què trauria ell, saps? Vaig veure que cobren una animalada, les actrius i els actors de porno. Mira, per quants diners et posaries tu? Et posaries tu al porno? Per quants diners al mes? Jo per molts, però molts, haurien de ser. Jo molts. O sigui, si tu et diguessin, mira, 100.000 al mes. 100.000, uah, oh joder. Però és que ja tota la vida seràs el tio que sortia ensenyant el membre viril a internet. Ja. Series la polla, tio. Clar, jo no vull ser un tio d'aquests, saps? Que jo respecto la seva feina, és més, de vegades algun he vist, allò que mires de tant en tant. Jo respecto la feina i m'agrada que es faci, però jo no m'hi posaria. Jo tampoc, eh? Jo volia saber si en Joan ho faria. Clar. No, no m'hi ficaria. Joan, tens un públic fidel, eh? Aquí. Ja tens una persona que t'anima a que ho facis perquè potser vol veure un vídeo teu. Bueno, però amb en Josep ja hem tingut alguna experiència allà. No, era broma. Bueno, doncs la segona pregunta és, si t'ofereixen un lloc de treball a una bona ràdio, però fas el mateix que fas a l'11 de gala, deixaries l'11 de gala? Uf, no. Vale. No. Vale. Ni cobrant. Vale. No, ni cobrant. Faria el mateix que l'11 de gala. Sí, faria les dues coses a la vegada. I no prometo no reutilitzar i tirar el programa directament. Però, per exemple, t'ofereixen un lloc de treball però sense cobrar, clar. A RAC1, per exemple, o un lloc on et vagi millor al costat de casa. L'acceptaries o et quedaries a l'11 de gala? No puc fer les dues. No. Uf. És que em queda l'últim any, doncs a gala em fa il·lusió. No, els diria trucar-me aquí un any. Molt bé. I si fos cobrant, llavors sí, o no? Home.
soc estudiant, necessito caix, així que si ja passa per mig. Jo ho sento molt. Però us estimo moltíssim, però si ja passa per mig. Molt bé, titular, Joan va seguir deixant l'11 de gala i se'n va a Telecinco a fer el xiringuito. A mi m'encantaria fer un d'aquests, eh? T'encantaria? Què preferiries, anar al xiringuito o algun així de... que sigui més periodisme típic? Bueno, preferiria un de típic. Però si hagués d'anar al xiringuito o algun d'aquests de telebasura, ja que hi vaig, a gaudir, saps? Anem a por totes. Home, és que tu donaries joc, eh? Perquè català i del Girona n'hi ha pocs, eh? Sí, jo no tinc cap problema més amb insultar-me amb el cabezón aquest d'en Rancero o aquesta colla de dropos. Així que suposo que audiència els hi donaria, suposo. Però perquè, clar, també els unga-ungas que el miren i que els agrada això, doncs... Clar, ara hem d'aconseguir que els unga-ungas aquests vinguin aquí a escoltar-nos a nosaltres també. Si teniu una bona base d'unga-ungas, em truqueu un altre dia i us dono joc, si voleu. Sí, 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 et tornarem a trucar, eh? Això segur. Hem dit, quin programa hem dit que el tornaríem a trucar? Josep, a mi no m'ho he dit. No, hem dit, bueno, RAC1. Ha sigut un exemple, eh? Ah, val. Bueno, pues fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies, Joan Massagué, per estar aquí amb nosaltres al segon programa del podcast. Gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Menys faltaria. Moltes gràcies a tu, Miquel, per acompanyar-me. Ah, gràcies. Gràcies a tu. Home, i per apoyar durant tot aquest programa, dir coses maques sobre Andorra. Sí, sí, sí. Gran país, millors ciutadans i millor neu per esquiar. Comptes bancaris. I millors impostos, també. No és que hi ha tanta vida, vaja. Bueno, i doncs fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies. Ens podeu seguir a Instagram a partir de demà i a Twitter i a YouTube. Moltes gràcies a tots. Adéu. Adéu. 2+1, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.